Bon dia tot el dia. En el vídeo d'avui us explicaré una mescla de curiositats lingüístiques i diferències entre el català i el castellà. La primera és la que he posat en el títol. En català ensenyam amb la mà esquerra, és a dir, ensinistram. I en castellà, en canvi, ho fan amb la mà dreta, és a dir, adiestren. És molt curiós, però és així. Un altre exemple que la llengua catalana i la castellana són diferents, perquè són cultures diferents, són els refranys. En català, quan coneixem una persona, ho fem de cap a peus. És a dir, primer mirem el cap, després la resta del cos i després els peus. En castellà, en canvi, és al revés. Primer y miran de los pies a la cabeza. Per un catalano parlant, qui calla no diu res. Però, en canvi, els castellano parlants, si callen, otorguen. És a dir, diuen molt més del que callen. D'altra banda, tenim les besades, les abraçades o la por. En català les feim. Feim por, feim abraçades, feim besades. Com si fossin un acte de creació de sentiments. En canvi, en aquest aspecte, els castellans són més generosos i aquestes coses les donen. També tenim els casos on nosaltres només tenim una paraula i ells en tenen dues. Per exemple, la paraula peix. Un peix és un peix, sigui a la mà nedant o estigui en el plat. En canvi, en castellà, si és a la mà és un pez, però si és al teu plat és un pescado. Però també tenim el cas invers, que en català tenim dues paraules, perquè són dues realitats diferents, i en castellà només en tenen una. És el cas de les paraules capsa, de cartó, o caixa, que és de fusta o també pot ser de metall. En castellà només tenen una realitat, que és caja. Una altra cosa que fem diferent és la mort. Quan ens morim ofegats, és que ens falta l'aire. En castellà s'hi ahoguen quan moren davall aigua. Però la falta d'aire és asfixiar-se. En canvi, quan qualcú mor davall aigua, poden dir que es nega, però la paraula més habitual és ofegar-se. En català no existeix el terme asfixiar-se. T'ofegues perquè quedes sense aire o els pulmons se t'omplen d'aigua, però només t'ofegues o t'ofegues. Personalment, quan els pulmons se t'omplen d'aigua, m'estim més el verb negar, però pot ser perquè estic més habituada o per romanticisme, no ho sé. En termes religiosos, també tenim les nostres diferències. En català, la Mare de Jesucrist és la Mare de Déu, però en castellà, en canvi, és la Virgen. I d'exemples com aquest, n'hi ha molt més, però m'és impossible exposar-los tots en un sol vídeo. A més, això només és un petit tast per demostrar que la realitat dels països catalans
i la castellana, o la de l'altra part d'Espanya, són realitats completament diferents. I la llengua només és una petita mostra. Per cert, la pregunta del títol. Quan ja heu pogut endevinar. Jo en sinistres. Però, i tu? En sinistres o diestres? Espero la vostra resposta en els comentaris. Espero que us hagi agradat. I fins una altra. Si t'ha agradat aquest vídeo, polsa el botó del polze per amunt. Si vols veure més vídeos així, subscriu-te en el canal de subscripcions. I si t'has quedat amb ganes de més contingut en català, a la descripció et posaré un link del meu altre canal en català. Aquí baix. I ara sí, fins aviat!